La ligereza de la existencia se manifiesta en dos etapas de la vida, la infancia y la vejez. Estas marcan el inicio y el fin de nuestras vidas, sellándose en la muerte. En la etapa final de la vida hay tiempo para el recuerdo, que a menudo idealizamos. Nos hace felices recordar. La etapa de la infancia está llena de imaginación, de sueños y proyecciones futuras. Todo está por hacer. Y es con el juego y los juguetes que hacemos realidad nuestros anhelos. El juego de la niñez no es una evasión de la realidad, sino una experiencia plena, llena de emociones, que nos conecta a la vida. Un coche de carreras en manos de un niño vuela. Los niños y niñas abrazan sus muñecos dotándolos de vida. Disfrutan de cuidarlos y estar por ellos. También sentimos la emoción de montar un caballo de madera. Disfrutamos a su vez del juego en grupo. Este es otro tipo de juego. En el patio de las escuelas se escuchan risas y gritos de emoción. Se cantan canciones en corro cogidos de la mano. Saltamos a la cuerda, jugamos al escondite y al pilla-pilla. Jugando en grupo establecemos una comunicación no verbal que fortalece los vínculos. A grandes y pequeños nos gusta jugar a juegos de mesa. Es en el juego en grupo donde aprendemos nuevos roles. Ya habiendo cenado, los sábados por la noche, la partida es cita obligatoria con la familia. Y se genera un ritual. Jugar es un matar el aburrimiento, dejar pasar el tiempo. En ese momento que dejamos de ser productivos y útiles, es cuando nos relajamos y experimentamos la ligereza de la vida, su dulzura. En la inactividad de los domingos es donde nacen las ideas, la creatividad. La imaginación surge entonces. En el aburrimiento de la nada surge la inspiración. Aprovechamos para leer libros, para llenar el vacío, libros de aventuras o más profundos. Con los cómics hemos reído y hemos llenado nuestra vida de aventuras. En el juego hay algo de ritual, de repetición, y es en esta repetición donde nos sentimos seguros. El juego es, por tanto, una forma de comunicación placentera. Hoy en día, con los juegos digitales, se establece una nueva manera de comunicarnos. La comunicación digital se establece sin la comunidad. Por eso es tan importante que en las escuelas se mantenga el juego como pilar de la educación de los niños. El juego, en definitiva, como canal de búsqueda y conocimiento de uno mismo y de los demás. Mira, això no ho sé exactament com va començar la història aquesta, però sí que et puc dir que l'any 59, jo soc de Figueres, però vaig marxar de Figueres a Barcelona a estudiar i quan vaig tornar a venir aquí, abans no era tan fàcil anar i tornar de Barcelona,
Llavors, quan vaig tornar a venir a Figueres, després d'haver marxat a Barcelona, devien haver passat 3 setmanes o 4 setmanes, a casa meva, amb un criteri respectable, van fer una gran neteja. I què va passar? Que jo tenia un os gran que me l'estimava molt, tenia un teatrí, Setx i Barral, que també amb els nens del carrer i les nenes doncs, fèiem obres de teatre, teníem el cinema NIC, que aquí era fabricat a Barcelona i tenia molt èxit, i teníem Mecano, que era, encara que venia d'Anglaterra, però vull dir que servia perquè juguéssim uns quants nens a l'hora, però tot això, que ho tenia guardat en una caixa molt gran, doncs va desaparèixer i a casa meva van fer una neteja tremenda. Potser això sigui l'enyorança d'aquestes peces de quan jo era petit, que van ser el motiu de que em posés a recollir joguets. També hi ha una cosa que incideix històricament, que és que va aparèixer un nou material que no era plàstic, però era el que després seria el plàstic, que es deia plexiglaç, que era una cosa més tova que el plàstic, perquè en plàstic han fet joguets molt macos, ja no pensem només en Lego, sinó en altres, però en canvi això del plexiglaç era una cosa tova que es blincava, bastant fastigós, i això va donar que moltes botigues que tenien joguets una mica antics, preciosos, peces extraordinàries, peces que representaven un moment històric, no? El començament del segle XX, doncs te'ls adonessin, perquè ja no ho volia ningú, per si rals podies comprar bastantes coses d'aquestes. I aquest va ser un dels motius que vaig anar recollint i creant una col·lecció. Amb aquesta col·lecció, jo encara a Barcelona, l'any 71, hi va haver l'ocasió d'uns amics meus que estaven molt enamorats de la meva col·lecció i tal, i vam aconseguir muntar una exposició en un lloc fantàstic, que és un edifici d'en Gaudí, el Palau Güell. Després va ser Museu d'Art Escènic, però d'entrada vam muntar una exposició allà que va tenir molt èxit i va col·laborar en Joan Brossa fent un sonet pel cartell i per l'exposició, i van col·laborar. No estava inventat encara els vídeos, però esclar, volíem veure els joguets una mica en moviment, perquè n'hi ha que tenen molta i molta gràcia amb el seu moviment, no? Un senyor que va amb les maletes o un cotxe que corre i tal. I llavors amb en Jordi Cadena i en Tomàs Pladevall van fer una pel·lícula, de 16 mil·límetres, en Carles Santos, el músic, hi va posar la banda sonora. Bé, va ser una cosa sorprenent i a més aquesta banda sonora servia una mica de música a tota l'exposició. Bé, es va acabar l'exposició després de les festes de Nadal i havia tingut tant èxit que ens la van estar demanant a diferents llocs i vam estar corrent cap aquí, cap allà, tal, fins a l'any 80 que ens ho va demanar l'Ajuntament de Perpinyà. I vam anar a Perpinyà, vam muntar una exposició fantàstica en el Palau de Congressos i en aquest moment van passar allà més de 90.000 persones. Va quedar emocionats ells, jo i alguna gent de Figueres. Per exemple, la persona que tenia l'Hotel París, que és aquí on estem ara, evidentment remodelat, no? I aquesta persona que tenia l'Hotel París, que era en Lluís Duran, amic meu, em va suggerir, escolta, per què no fem un museu, l'havia vist a Perpinyà, per què no fem un museu de joguets a l'Hotel París? Dic, bueno, demà ho anem a mirar i decidim. Vam venir-ho a mirar, evidentment la inconsciència meva va continuar amb tota la força que sempre havia tingut, perquè posaves el que era el menjador de l'Hotel París, era el millor hotel que hi havia des de feia molts anys, des de començament del segle passat, a Figueres, era l'entrada d'Europa a Espanya, i miraves a l'aire i veies el cel, perquè el teulat estava fet una coca. Però bueno, el que t'he dit, la inconsciència aquesta, que acompanya els joguets i m'acompanya a mi, vam dir que sí, i vam muntar aquí un museu que immediatament va tenir molt èxit.
I va ser el 82, o sigui, ara aquest proper any ja farà 40 anys que estem en aquest museu, i va ser l'esperit que jo perseguia amb l'exposició es va complir totalment, que era aquest museu és casa vostra, aquest museu és vostre, no només pels figuerencs, sinó per tots els catalans i per tots els que l'estimin. I això va donar que al cap d'un o 2 anys d'haver inaugurat el museu va venir a visitar-nos l'Ernest Lluch, que llavors era ministre de Sanitat a Espanya, i va quedar enamorat del museu, va dir, escolta, jo tinc un cavall de cartró molt gran, és el joguet més gran que he tingut a la meva vida, que si el voleu us el dono. Home, fantàstic, i ens el va donar. Pues va venir en Palau Fabra amb un joguet que és en Cirilo, que és un arrossegall molt bonic, que era un senyor, diguem que el que feia era un simulacre de la gent, dels Mossos que treballaven a l'estació de França, que carregaven de maletes i te'ls aportaven a l'hotel o el que sigui. I ell li deia en Cirilo, i li hem continuat, evidentment, guardant-li el nom, que es diu Cirilo, i ens va portar aquest joguet. Després va escriure un text per acompanyar en Cirilo, molt bonic, i abans, l'any 1917, en Salvat Papasseit, la revista Vell i Nou, també va fer un escrit deliciós dedicat a en Cirilo. I va anar passant, va venir, per exemple, en Quim Monzó parlant amb ell aquí al museu, venia sovint, li agradava molt. Jo li vaig dir, i no tens pas cap joguet de quan eres petit? I diu, ja li diré a la meva mare. Va parlar amb la seva mare i la següent vegada que va venir ens va portar uns patins preciosos d'aquests de patinar que havien sigut d'ell. I jo li vaig insistir una mica, devia ser una mica pesat, però li vaig dir, escolta, i no tens cap foto teva anant amb aquests patins? Ho he de demanar a la meva mare. I ho va demanar a la seva mare i va aparèixer una foto preciosa d'ell, primet, jove, nano, que devia tenir 12 o 13 anys, amb aquests patins, davant del Palau de Pedralbes, anant amb aquests patins. Ja posats a demanar en Quim Monzó, i escolta, i no ens faries una frase per acompanyar els patins a la foto? Diu, bueno, ja ho pensaré. Llavors ja no era la seva mare, ja era ell. I sí, ens va portar un petit text molt monzià i que acaba dient una frase que diu, ara que me'ls miro, els patins, m'adono compte que no vaig aprendre mai a frenar amb la dreta. Perdó, que no vaig aprendre mai a frenar amb l'esquerra. Sempre frenava amb la dreta, cosa que encara continua fent i que ho celebro, no? Bé, ara per dir-te alguns, però hi ha hagut casos com els germans Dalí, l'Anna Maria Dalí. Els pares d'en Salvador i l'Anna Maria se'n van anar l'any 1910 a París de viatge i van portar de regal als dos germans un osset així molt bonic, preciós, i que va passar a formar part de la família, estava a taula a les hores de menjar amb ells i comentaven coses i sembla que fins i tot l'os alguna cosa els hi deia. I això va durar molts anys, de manera que l'any 27 i l'any 28 va venir en García Lorca aquí a Figueres perquè estava estudiant a Madrid amb en Salvador Dalí, va venir en García Lorca i va conèixer aquest os. De fet, el nom d'aquest os, que és Don Osito Marquina, una mica en broma, perquè s'assemblava amb el dramaturg Marquina, li va posar Don Osito Marquina. De fet, el va batejar en García Lorca. Però és més, després, quan tornava a ser a Granada, que s'havia anat d'aquí, escrivia cartes a l'os. I tenim 2 cartes d'en García Lorca, manuscrites, una d'elles amb un dibuix i tot, que els enviava l'Anna Maria, però eren per l'os. I és clar, pensar que un os, l'Anna Maria, en Salvador, en García Lorca, després com va venir en Buñuel per aquí, com va anar passant tots els amics d'en Dalí, de París i de tal, queda esperat que aquell os hagi estat a tantes mans. Jo, quan l'hem de moure dintre la vitrina on el desem, sempre se'm posa la pell de gallina pensar que en Lorca ha tingut aquell os a les mans. A
vegades hi ha gent que ho perd, jo celebro quan no ho perden i quan són grans. Tenim un senyor que es diu Francesc Castanyer, que és enginyer tècnic, i aquest senyor ara té 105 o 106, ara ja m'he descomptat, però va estar donant classes de matemàtiques amb trencaclosques, que la major part d'ells els comprava a Anglaterra. Són unes peces fantàstiques, va fer una gran col·lecció de trencaclosques, cap a 400, i el Nadal, que havia tingut 7 o 8 fills i tal, que va tenir tota la família reunida, els hi va dir, escolteu, aviam, tots aquests trencaclosques que, com sabeu, me'ls estimo moltíssim, jo m'agradaria que anessin a parar al Museu del Joguet de Figueres. Diu, i perquè si us els repartiu vosaltres, un s'anirà per aquí i l'altre per allà. I si estan al museu, vosaltres podeu anar sempre a veure. I és veritat, perquè de tant en tant apareixen alguns fills. Doncs aquest senyor, amb 105 anys, encara juga i ensenya Tangram a la residència on està amb els seus 5 anys i encara els fa jugar. Jo, la gent que jugui, ho trobo positiu. Una de les primeres planes en color que va fer, els diumenges feia La Vanguardia, va ser tota una plana, la van dedicar a la meva col·lecció, després d'haver fet l'exposició a Barcelona, i van venir a casa i van fer fotografies, i el Foix ho va veure. Però llavors el Foix va venir aquí perquè estava a punt de complir, em sembla que eren 80 anys, i li van fer com un homenatge, perquè ell té relació amb l'Empordà, i van fer un homenatge aquí a Figueres i tal. I ja abans de sortir de Barcelona va dir, bueno, però anirem a veure aquests. Perquè jo ho deia en l'entrevista que em feien, jo deia, el que ho vulgui veure, que vingui a casa meva, que jo està obert. Van venir molta gent. Ara l'altre dia encara va venir un senyor molt gran aquí, diu, jo vaig venir a casa seva, jo lògicament no me'n recordava d'aquell senyor, no? Perquè l'esperit d'aquells joguets és per tothom, no és allò de dir jo tinc aquest joguet que no el té ningú més, o aquest joguet que val, aquesta nina que és de porcellana que val 1.000 no sé què, no és això, no. Bueno, jo crec que vol dir que no han abandonat de tot de ser petits i que se'n recorden de moltes coses, no? Ja en altres casos, mira, has vist la maqueta aquella de tren gran que hi ha, no? Aquell senyor que va fer aquella maqueta i va estar, no sé si 13 o 14 anys fent-la, després va morir sobtadament. Aquest senyor de petit només reclamava per Reis que volia una maqueta de tren. I es va passar tota la seva vida i era un senyor que va ser molt intel·ligent. Aquest senyor era enginyer de so. Totes les vies a sota tenen un tallet de suro per als sorolls, va fer d'una cosa exagerada de bé perquè tenia molta mà de fer-ho. Però era enginyer de so i és la persona que va muntar per l'acte inaugural de les Olimpiades de Barcelona, aquell acte que es va veure a tot arreu del món, el va muntar aquest senyor. I aquest senyor, quan es va jubilar, o abans de jubilar-se possiblement ja, va començar a comprar trens i el que no li havien, els pares no li havien fet, jo per això a vegades dic el meu, que dic, hòstia, a mi m'ho van llançar, doncs potser si no, no hagués recollit. Mira, jo vaig estar bastants anys, 6 o 7 anys a Barcelona, treballant a dalt de tot de Balmes. I vivia a baix de tot, quasi al clínic de Balmes. I pujava amb tramvia, amb el metro, pujava a treballar al 468 a dalt de tot, quan s'acaba Balmes. I quan sortia al vespre baixava a peu. En aquells moments, això era als anys 60 i alguna cosa, 65 o així, no hi havia containers. La gent deixava les escombraries, els porters, perquè estava ple de porters, deixaven les escombraries a fora. I no saps, molts joguets que estan aquí eren de les escombraries de Balmes. Cambiando muy rápidamente, no solamente los materiales, el sistema de funcionamiento de los juguetes y tal, pero también las personas.
por su trabajo, por lo que sea, pierden un poco esta afición y en casa es para ir a comer, tal, pero en casa es para ir a jugar con los hijos. Yo creo que aparte de los enseñantes, los maestros y todo esto, tiene que haber una parte, a mí me parece, una parte importante de los hijos y los padres de jugar a una cosa, de jugar a médicos, de jugar cosas reales que les están pasando a los niños cuando tienen que ir a ponerles una vacuna o a otras cosas, pero que hacen unos roles que si están acompañados por sus padres son fantásticos. Y también, bueno, hay personas que se dedican de una manera extraordinaria a gamificar a empresas, porque también si no, los que están haciendo las facturas, por decir algo, o que están preparando un proyecto para una exposición de una feria de muestras y tal, si tienen un espacio de jugar común, se crea realmente un equipo. Si no, cada uno va por su lado y esto no funciona. A nosotros nos han dado muchos premios, porque, mira, casualidades, ¿no? Pero hay uno que nos dieron el premio IPA, que precisamente era por estar motivando a la gente mayor que juegue. Tenemos un caso que yo lo encuentro excepcional y estamos intentando ahora editar un pequeño catálogo alrededor de esto, que es un profesor de Figueras muy motivado con nuestro museo, y este señor, profesor de literatura castellana, pero el curso pasado, que después degeneró con todo lo que vino, pero el siglo pasado él apareció a principios del curso, en septiembre del 2019, con 8 alumnos a las horas que tenían la hora de patio, venían al museo y nos pidieron que querían hacer una exposición y un trabajo alrededor de los cromos de chocolate o tal. Y bueno, nosotros les explicamos cómo funcionaba el museo, cómo se restauraban las piezas, cómo se pensaba una exposición, cómo se preparaba una nota para la prensa, cómo se hacía una rueda de prensa, cómo se hacía una visita comentada a la exposición. Total, que ellos, cada alumno de estos 8, preparó un capítulo sobre los cromos, que la exposición se llamaba Tingui Falti. Y la exposición esta tuvo un éxito fantástico porque vinieron los abuelos, vinieron los padres, los familiares, los vecinos de la escalera a ver la exposición que habían montado estos alumnos. Y la exposición tenía un subtítulo que era Aprender con los cromos, o puede ser también Pedagogía de los cromos de chocolate, ¿no? Porque también hay de cromos de futbolistas y tal, pero ellos escogieron el mundo del arte, el mundo de las razas, el mundo de llegar a la luna, la fabricación. Después, por ejemplo, había uno que gustó muchísimo a todo el mundo porque tenía un poco de burla, que era los grandes hombres célebres y entre paréntesis y de las mujeres. Es una colección de 33 cromos que todos eran personajes célebres, ¿no? Que si Monturiol, que si este, que si lo de tal, excepto una señora, solo una señora con 33 cromos. Y que además esta señora aparecía en un cromo con su esposo, porque si no, no habría salido ni en la colección, ¿no? Es una anécdota que ellos resaltaban cuando comentaban las exposiciones. Somos de diferentes épocas, de los años 30 hasta la actualidad, bueno, la actualidad de pocos años, ¿no? Pero que tuvieran este aspecto pedagógico, que no fueran aquello Kubala, Manchón y tal, sino para que me entiendas, ¿no? Bueno, ellos hicieron primero, para poder hacer la exposición, consultaron con las familias, consultaron con algunos coleccionistas y de hecho vinieron inicialmente a nuestro museo porque sabían que nosotros en nuestro centro de documentación
tenemos álbumes de cromos de este tipo y de toda la selección, de cada uno miró el capítulo que más le interesaba, las razas del mundo, ¿no? Lo que sea, y entonces escogían sus cromos y hicieron unos textos. Hicieron muy bien porque cada capítulo tiene un título, un subtítulo, un trozo escrito en negrita y después un otro escrito en normal. Porque a veces no somos un país que estemos acostumbrados demasiado a visitar exposiciones y museos y leemos una sola raya y tal. Y así, y esto es culpa de los profesores, parte de culpa es de los profesores por no haber ido a museos, ¿no? Y de esto ha pasado que hay otros profesores que vieron esta exposición que están preparando trabajos para poder venir a vernos y ver cómo podemos hacer, ayudarles, y es un poco la frase esta de el museo es vuestro, el museo no es una colección que se haga, sino que el museo es para los alumnos de los institutos, de las escuelas, es para la asociación de familiares y amigos de Alzheimer, es para escuelas de discapacitados. Todos pueden tener un aspecto divertido o un aspecto de pasárselo bien. Yo recuerdo que esto que he citado ahora de los enfermos de Alzheimer, que después de irlos a ver nosotros y enseñarles muñecas, recordaron de cuando eran pequeños y pequeñas, recordaron muchas cosas y después al final vinieron a visitar el museo. Y cuando se despedían, a las chicas que nos ayudan, que hacen la atención al público en el museo, eres un ángel, eres un ángel. O sea, era una expresión de que se lo habían pasado bien, que habían recuperado unos recuerdos antiguos y tal. Yo creo que esto es positivo y bueno para la salud y para cuando uno puede sonreír, el cuerpo también sonríe. Bueno, esto es muy interesante, ¿no? De jugar en una mesa con los amigos. Yo nací en el año 40 y justo antes de la guerra estuvo 4 o 5 años que en la calle donde yo vivía, la calle Ancha, no nació nadie, no había nacido ningún niño. Pero después de la guerra la gente se puso a hacer críos y éramos muchos niños y niñas y jugábamos mucho juntos. Y esto lo añoro y me sabe un poco mal de que muchos juegos de la actualidad, por culpa de la televisión, que se han acostumbrado a ver la televisión solos, o por el motivo que sea, no juegan con compañeros. Y esto yo lo encuentro, es muy bueno porque los juegos no solamente enseñan y entretienen, sino que conoces a las personas. Si tienes un teatrín y un día hace teatro uno, el otro día lo hace otro, se ven cosas muy diferentes de un amigo a otro, ¿no? No todo ha de ser jugar exclusivamente a pelota, que también es un buen ejercicio, ¿no? Pero aquí, cuando yo era pequeño, se jugaban juegos fantásticos, las 4 esquinas, que todavía yo creo que algún patio. En la entrada de nuestro museo hay una charranca, que no sé cómo se llama en castellano. La charranca, esto que saltas y... Rayuela, exacto, sí. Bueno, es que tiene muchos nombres diferentes porque está todo el mundo aquí que pasan alemanes, italianos, franceses y tal, todo el mundo conoce, todo el mundo salta. Fue una idea del poeta Joan Brossa, muy amigo nuestro, y que dijo, cuando estaba a punto de inaugurarse el museo, dice, aquí a la salida tenéis que poner una rayuela y que los visitantes del museo salgan saltando. Y lo consiguió, jugar, y a veces son personas que circulan por Figueras que no tienen nada que ver con el museo ni han visitado el museo, pero que pasan y se ponen ahí a jugar. Es volver, digamos, el disco duro que tenemos por aquí un poco ya descacharrado, se vuelve a abrir y la gente juega, ¿no? Aquí nosotros tenemos el que le llamaban el avión, después había otro que arriba tenía media circunferencia y era el cielo,
pero en todas las culturas hay. Es un poco como la peonza, que la peonza es un juego que está en todas las culturas desde hace miles de años. Nosotros tenemos como símbolo en la puerta del museo una peonza, que es la peonza catalana, porque tiene lo que es la cabeza roja, y aquí todo el mundo aquí le llama la barretina, ¿no? Que es el sombrero típico catalán. De cierta manera sí, todo el mundo tiene que buscar su camino, el que escribe, el que hace música, el que juega, el que pinta. Yo creo que me parece, yo siempre digo me parece porque evidentemente todo el mundo puede tener su opinión, ¿no? Yo creo que, al menos desde el punto de vista mío, yo hice esta colección porque era salvar estas piezas, que muchas de ellas hubieran acabado tiradas. Aquí en nuestro museo, y cerca de aquí, a 100 metros, hay una calle estrecha, que un día que ya teníamos el museo abierto, yo pasaba por allí para ir a mi casa, y en unas basuras que había allí, había una pieza así, que era un caballo de hojalata, con un payaso encima, que tenía 3 ruedas, y que saltaba cuando le dabas cuerda, y adelante y arriba y tal. Y yo, bueno, no me quedaron ni un segundo, ¿no? Lo cogí, lo llevé aquí, lo puse en una vitrina. Yo creo que en este sentido salvamos aquella pieza. Pero sobre todo la idea inicial de nuestro museo era en lo que realmente se ha convertido, que no es una colección mía de Josep María y tal, sino que se ha personalizado porque son juguetes que han servido para que jugara Ernest Lluch, para que jugara Salvador Dalí, para que jugara García Lorca y Ana María Dalí, para que jugara tantas, porque hemos tenido más de 800 donaciones, pero piensa que hay donaciones que son de más de 2.000 juguetes, ¿eh? O sea que no es 80 donaciones, 80 juguetes, no. Han venido desde París, han venido desde Valladolid, a veces de personas, como te he explicado, de este señor que después ya conoció el museo, pero que decidió cederlo sin haber conocido el museo, pero para salvar aquellas piezas que para él seguramente no en días ni en horas, pero que había servido mucho para acompañarle de su vida, ¿no? N'hi ha alguns, però, per exemple, a Europa n'hi ha més de 500, però t'explico la salvetat, que hi ha molts museus que no són generals com aquest, que hi ha una mica de tot. Han vingut nens, han vingut nenes, han vingut polítics, han vingut militars, han vingut polítics, el que sigui, no? Portar el seu joguet, i això l'ha personalitzat d'una manera important. Molts museus d'Europa són de soldats, o de teatrins, o de titelles, o de jocs de construcció, però així, diguem, amb una tan general, una col·lecció tan general, no n'hi ha gaires. N'hi ha un a tocar a París, que és el de Poissy, n'hi ha a Londres, n'hi ha un altre que està molt bé, i hi ha col·leccions maques, però clar, un museu no és una col·lecció. Un museu necessita donar-li marxa, no? Nosaltres cada 2 mesos la planta baixa, que serveix per exposicions temporals, canvia d'exposició i anem ensenyant part de la col·lecció que tenim a la reserva, al magatzem. Nosaltres ara exposem 8.000 joguets, però en total en tenim 24.000. I aquests altres, si són teatrins o el que sigui, doncs s'exposen, o robots, no? Ara no fa massa van fer una exposició de robots que va tenir un èxit important, no? I també era un joguet ja més de cap aquí. Aviam, nosaltres tenim un llibret, un llibre que el visitant apunta el que vol. M'ha agradat, no m'ha agradat, tal i qual. I hi va haver uns anys que hi havia gent, més o menys de la teva edat, que apuntava, no he trobat el Madelmans,
no he trobat els Madelmans. I llavors, quan vam muntar una sala nova, la vitrina més grossa que vam fer va ser fet dels Madelmans. De fet, és això que et deia, que el museu és de tothom, no és de Josep Maria Joan ni de la ciutat, és molt més ampli. Ha de servir per les escoles, ha de servir per... Mira, nosaltres, fent un parèntesis, però perquè m'entenguis això de l'amplitud de les coses, amb la baldufa, que és el símbol del museu, des de fa molts anys que anem a la presó de Figueres, a la gent que hi ha allà, els interns, a ensenyar-los i fer ballar la baldufa, que tenen temps i estones allà per dedicar-los-hi. I no saps el que agraeixen que hi hagi una cosa que serveix una mica per a divertir-se i per fer competició i tal, no? Esclar, no dir això dels Madelman que t'explicava, doncs com que molta gent ho demanava, doncs nosaltres ho vam posar, no? Ernest Lluch, no lo he explicado todo, tenía una casa en un pueblo aquí cerca de Figueras, cuando estaba en Madrid como ministro, pero él cada un fin de semana sí, un fin de semana no, venía a Maià de Montcal, que era el pueblo de él. Cuando venía aquí siempre venía con algún invitado, que si el alcalde de San Sebastián o Don Elorza, o que infinidad de personalidades grandes venían al final de semana a casa de Ernest Lluch. Y Ernest Lluch, entre todas las cosas que les prometía, les enseñaba que comeremos esto, iremos al museo, y venía a mostrar su caballo a personalidades que posteriormente, después del asesinato de Lluch, algunos han venido otra vez porque añoraban a Lluch y vinieron a ver el caballo pensando en Ernest. Esto es lógico. Yo creo que estas conexiones que decías tú existen, y el caso de las personas estas con Alzheimer. Mira, la primera vez que fuimos allí había una mesa grande y había como 8 o 10 personas sentadas allá, hombres y mujeres, todos estaban callados, nadie decía nada ni hacían nada. Y a la siguiente vez que yo llevé unas muñecas y llevé una pelota y un tambor y no sé qué, y aparecimos allí, las caras de aquellas personas se cambiaron y ya empezó, no, mi hermana tenía una muñeca como esta, y cuando nos fuimos estaban hablando todos, en cambio se pasaban todo el santo día, porque era un centro de día, que por la mañana los familiares los llevaban allí y los iban a recoger por la tarde, ¿no? Y es un poco esto. Yo creo que la pedagogía, los profesores tienen mucho que hacer con esto de jugar con los niños, ¿no? Que no sea un jugar de competición, que sea un jugar de pasárselo bien, las 4 esquinas, el más hábil jugant al cavall fort, que se llamaba aquí, que era saltar. Mira, aquí hay una escuela aquí cerca, que hay muchos alumnos de todas las edades, ¿no? Y yo casualmente tuve que ir varias veces por varias cosas, y estaban haciendo un profundo cambio, porque los chicos con sus pelotas, porque las pelotas eran para los niños y otras cosas eran para las niñas, pero allá había esta separación que por suerte de todos ya se ha ido cambiando un poco y mezclando, ¿no? Pero los chicos habían ocupado todo el patio, 2 patios que habían contiguos, todo era para el juego de pelota. Cuando salían ellos, los demás en un rincón. Y hicieron primero hablar con todos los alumnos, los profesores, y marcaron unos trozos para jugar a pelota, para diferentes cosas. Y todo, bueno, gracias a los profesores, se respetó muchísimo esta parcelación que no era exclusivamente para las pelotas. Y los padres pueden enseñar mucho, porque incluso yo recuerdo cuando era pequeño, incluso el juego de la oca, que es una cosa bien sencilla, ¿no? Pero incluso cosas más sencillas, yo recuerdo mucho en casa que jugábamos después de cenar con un juego de barajas, que lo que es la sota, se habían sacado 3 y solo se ponía una, y podías, cada vez que hacías una pareja la sacabas,
Y había uno que era la mona, se llamaba, que jugamos a la mona, y el que le quedaba la única sota, el número 10, que le quedaba aquel perdía y tal, era una cosa... Bueno, nosaltres ara hem fet una peonza, una baldufa de xocolata, i que quan la trenques, com si fos un ou de Pasqua, quan la trenques per menjar-te-la, dintre hi ha una baldufa petita de veritat, de fusta. I ha tingut un èxit, ho hem fet ara durant 10 dies, i bueno, s'han acabat milers de baldufes de xocolata. És que n'hi ha tants, ja t'he dit, n'hi ha 800, ara... Doncs, no, jo el que també m'agradaria ressaltar del nostre museu, primer per un aspecte que lliga molt amb això, nosaltres tenim una visita preparada per famílies, que no és ni per nens ni per pares, sinó que és per famílies. I han de buscar unes coses, i han d'endevinar unes coses, i hi ha unes preguntes, una mica ingenu, si vols tu, perquè volem que també serveixi pels més petits, perquè si ho fas tu només per als de 14 anys, tots els altres no hi entendran res i tal. Però a part d'això, jo crec que un museu, quan jo vaig començar a anar a un museu, devia ser abans d'anar a Barcelona l'any 59, els 50 i pico, cap als 60, els museus només deien, i tenien present, i ho feien, que només hi podien anar coses que com a mínim tinguessin 100 anys. I un museu, nosaltres vam dir, no, un museu no ha de ser això, un museu ha de ser una altra cosa, i aquí pot haver un joguet fabricat a l'any 2020, doncs que el tinguem aquí, que pot tenir l'interès i s'ha de conèixer, i és l'evolució, no tallem els joguets en un dia. I l'altra cosa que jo també, ja des de la primera exposició, i t'ho he mencionat, que en Carles Santos va venir a posar la música i tal, i el Brossa hi va posar un sonet, és que els museus han de tenir música. No pot ser que la música sigui per una altra cosa, per una sala de concerts, que també, no dic de no fer concerts, però que hi ha joguets que jo a vegades, que el museu està tancat, i he d'anar, un dia que el museu no s'obre, i he d'anar a buscar una cosa baix, i entro baix a la sala del museu sense música, és que no em sembla el museu. I l'altra cosa és tenir-hi la poesia, també incorporar-la una mica. Nosaltres, la primera persona que va venir a veure la col·lecció molt abans de fer el museu a casa meva era el poeta Foix. I llavors tenim una frase que jo la trobo deliciosa i que és una mica l'esperit del nostre museu, que diu: m'exalta el nou i m'enamora el vell. Si em feu dir la cosa... Veig muntanyes de joguines, totes noves i volgudes, cotxes, nines, pilotes de tots colors. Dolces bestioles peludes, pallassos amb panderetes, trens, cuinetes, capses amb molts jocs. Però si em feu dir la cosa que més feliç em farà, us diré: conteu-me històries. Qui me les vol explicar? Apagaríem la tele i jo us podria escoltar. Poema de Joana Raspall.